Però haig de dir doncs, que és una satisfacció poder un any més continuar fent el pessebre de Jonetes, perquè, com sabeu, doncs, totes les coses, cada any, coses així, entitats com la nostra, doncs, costa de molt de tirar endavant i ara ja fa molts anys que estem fent el pessebre. Però de moment encara tenim molt de suport doncs, del que és la gent del poble i doncs, hi ha ganes de fer-ho i el que és el fer el pessebre per Nadal, hi hagi el que hi hagi, el sentit del Nadal i de les ganes de fer el pessebre, això no ens ho traurà ningú. El pessebre, doncs, us diré un ple de novetats. La novetat més grossa que tenim, n'hem parlat moltes vegades amb tots els de la Junta, és que el fem. Aquesta, tal com us deia abans, costa molt i molt mirar això endavant. Després, sabem doncs, que l'any passat doncs, tenim la gran sort doncs, que el pessebre de Jonetes doncs, tenim molts de visitants. Ara aquest any ens coincideix doncs, que només podem fer 3 dies, no és que podríem fer molts altres dies, però els dies doncs, que coincideix que hi hagi un dissabte o així, no podem fer-ho doncs, ni per Cap d'Any ni el dia 1 i així, perquè la gent no surt. I llavors doncs, només ens ve bé fer-ho el 25, el 26 i el 30. Us haig de dir doncs, que l'any passat, doncs, algunes mancances que vam tenir l'any passat doncs, va ser doncs, que el recorregut que vam fer, vam tenir un punt que s'hi va acumular molta gent i allà s'hi va fer com un tap. Això doncs, ha de ser una cosa que hem posat molt d'interès en poder-ho solucionar i estem segurs que ho hem solucionat perquè hem canviat el recorregut i hem fet un altre sistema amb un punt així més difícil, doncs, que no ha de passar això. Tenim doncs, que totes les escenes són canviades, pràcticament no n'hi ha cap al mateix lloc, quasi totes les escenes són canviades de lloc, doncs com sabeu sempre es desmunten i es munten, vol dir que ja d'entrada, vol dir que ja no n'hi ha cap d'igual a del que era l'any passat. Després us he de dir doncs, que n'hi ha alguna de nova, com és una de fer terrissa, que serà la del fang, una altra que poder hi haurà unes modistes, doncs, que sempre allà a Jonetes sempre hi havia hagut, o això de cosir, i seguim doncs, amb totes les tradicions d'aquests dels oficis doncs, de casa nostra doncs, que es feien a Jonetes, com hem dit sempre, d'uns 80 anys que més o menys enrere. També una altra de les novetats serà doncs, que sabeu que el recorregut del pessebre doncs, és una mica sinuós i hi ha pujades i baixades i llavors si hi ha fresc o així. Hem escollit un puesto que és idíl·lic, que es veu l'estrella, que sabeu com sempre doncs, tornarem a encendre l'estrella doncs, si tot va bé, que és l'estrella que tenim un rècord Guinness, doncs tenim un puesto idíl·lic per poder-la mirar. Doncs allà per fer aquest recés de mirar l'estrella, doncs allà donarem el caldo, que més o menys serà al mig del recorregut del pessebre. Doncs allà donarem una tassa de caldo i llavors per poder agafar forces, per poder continuar doncs, veient el pessebre. I llavors també això ens va bé doncs, per poder agafar el tros que quedarà de pessebre amb més tranquil·litat, perquè el pessebre de Jonetes no és un pessebre d'aquest que s'hi pugui arribar i t'arrenquis a córrer a veure'l, no, doncs has d'agafar i doncs anar tranquil·lament i parat a les escenes. I a més és el que diem sempre, estigueu-hi el rato que vulgueu, no és allò que dius, s'acaba tant a l'hora. S'acaba com la gent ha pogut disfrutar doncs, el pessebre i ja no hi ha ningú doncs, a veure'l, no? I sempre pensava, una vista aèria seria molt maca per poder veure'l, anar amb un globo així. Quan em va dir des del cartell, em va dir, mira, ara ja sé el que faré. Vaig buscar una imatge així d'aèria de Jonetes, ho vaig emplenar de bombets, vaig fer tot el poble, perquè ningú es pogués queixar, que fa que ja tot delimitat. I llavors volia ficar com una mica la màgia del Nadal aquest, que normalment som els humans que anem a fer un pessebre amb figuretes. Doncs aquí faig al revés, que és una figureta de pessebre que va veure els humans de Jonetes que fan el pessebre. Per això l'àngel no és un àngel de veritat, sinó és la figura de pessebre. El tenim aquí. Aquest cartell el vaig començar a fer amb ordinador, amb el Photoshop, i m'hi vaig anar engrescant i al final el vaig acabar fent tot amb el Photoshop. Però sempre em reca de no fer idea del manual i vaig agafar una figura meva, per no agafar una imatge d'internet. Val. I en principi ja amb això s'ho ha d'entendre tot, no? La gent que ha vist el pessebre vivent o que vindrà, suposo que entendrà que és la visita d'una figura al pessebre real. Aquesta constància en la vostra col·laboració amb Càritas és un estímul i en realitat és donar, fer un acte de recolzament a tot un treball que s'està fent al llarg de les setmanes i dels dies, perquè Càritas, tot i que té moments que tenen molta visibilitat, té molts moments anònims que també compten, que també hi són, i que sense els quals la tasca que fa seria impossible doncs, que tingués que reeixir-se.